ha estat el gran protagonista de la sessió fotogràfica d'avui. S'ha fet un tip de firmar autògrafs. Ha rebut un bon bany de masses. Sí, parlam d'ell. És aquí el Xavi, el president del Mallorca. Puig Clasens ha guanyat l'estimació de l'afició mallorquinista en un temps rècord. Veure per creure. Això deu pensar ell. El seu inseparable guardaespatlles, mallorquinista de professió i de sentiment. Ha estat espectador d'excepció de la foto de la il·lusió. Com sempre, una feinada per col·locar els futbolistes. Uts ha aprofitat els moments d'espera per xerrar amb un dels grans fitxatges d'aquest mercat d'hivern i que surt a la foto per primera vegada, Héctor Juste. Qui sap si han parlat de la continuïtat de l'andalús més enllà del 30 de juny. Primera foto també per Xisco Jiménez. El mallorquinisme espera que no sigui la darrera. Riera, la temporada que ve, també se l'ha de fer. Això diu el seu contracte. Ben igual que Mito Trullols i Lolo Arana. Després de l'espera, arriba l'hora de la foto. Ells han de retornar al Mallorca primera. Això espera Uts Clasen, un president tufà que ha aconseguit el que volia. El mallorquinisme ha recuperat la il·lusió i el somriure.